Avui al Vallès Educa... Començarem el programa d'avui apropant-nos a l'escola Canal Zamora de Rubí per veure com els nens i nenes de cicle inicial aprenen amb l'Índia com a tema central. Al segon reportatge visitarem Castellà del Vallès per parlar sobre què és i com funciona una escola municipal de música aprofitant els assajos del concert de Nadal. I tancarem el programa un altre cop a Rubí, on veurem com l'Institut La Serreta ha posat en marxa un projecte molt interessant de lectura. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a l'escola Canal Zamora de Rubí per assistir als tallers de tarda que realitzen els alumnes de cicle inicial dins el projecte Junts. Aquest curs, la temàtica que s'ha triat per treballar és l'Índia, un tema que serveix per entroncar els aprenentatges dels alumnes i que arribarà al seu punt àlgid per Carnestoltes. El projecte Junts és un projecte que s'aplica des de P3 fins a 6è. És un projecte que sorgeix, en principi, amb un tema. Es parla en claustre, hi ha diversos temes, es voten, es veu quin es pot desenvolupar millor, i a partir d'aquí es proposa per al curs següent i el que vol és implicar a tots els alumnes de l'escola, però també als mestres i a les famílies. I llavors es fan unes classes més reduïdes on puguis fer una atenció més personalitzada als nens i llavors marquem en fer coses basades en un tema i coses que no acostumen a fer a classe, o sigui, coses que sí que podrien ser dintre de l'enquadre general del que volen aprendre els nens, no? Però ho fem de forma més dinàmica, més entretinguda, més divertida. El que sempre mirem és que sigui un tema de socials. És a dir, nosaltres al llarg d'aquests cursos hem anat fent diferents temes i de socials ens dona doncs, per tota la part cultural, artística, de matemàtiques també ens dona, per la part de cohesió social, i llavors la Índia ens va semblar que era un tema que podia ser molt transversal. Té tants temes a treballar, no només és una diferent cultura, es pot treballar la gastronomia, es poden treballar diferents valors, diferents religions, veure que hi ha maneres molt diferents de fer i bueno, una mica també la tolerància entre diferents cultures, bueno, en general perquè la Índia té molts temes a treballar. Està resultant un tema molt interessant i molt innovador per tothom, no només pels nens, sinó que aprenem tots, des que estem descobrint, des que van inventar els escacs, que són l'origen de les mandales, del ioga i de moltes altres vessants. I amb els nens doncs, també l'aprenem a situar-lo en el mapa, els indis no són els indis americans, són els indis de la Índia i moltes coses més. El tronc, les branques, fins que al final realitzem l'arbre. No deixem de respirar. Les classes ordinàries emmarquen els ensenyaments amb l'Índia com a tema referent. Però a les tardes de dimecres i divendres, l'activitat es centra en els tallers. Aquests van des d'una classe de ioga fins a la dansa Bollywood, passant per activitats artístiques i tradicionals, però sempre tenint en compte un concepte vivencial i lúdic amb l'objectiu de fer gaudir els nens i nenes amb els aprenentatges. Els nens ja veieu que ho viuen moltíssim, és una activitat, un projecte molt vivencial i això fa que s'ho passin molt bé. O sigui, que estan aprenent d'una forma vivencial, de manera que ho viuen molt i s'ho passen molt bé. I els mestres també s'ho passen molt bé. A l'agafar aquest tema, que pensem que és prou ampli, no ens posa barreres i amb això podem treballar la cohesió social, però també treballem la transversalitat d'altres matèries. Hi ha molt d'aprenentatge darrere. No agafem un taller per casualitat, sinó estem fent una recerca amb ells i nosaltres mateixos, perquè aprenguin, perquè no fem aquest taller perquè sí, sinó que té un per què i un resultat. Un resultat, i no és només passar-s'ho bé ni passar l'estona, sobretot és això. Perquè jo crec que té més sentit. És a dir, si tu busques un sentit al que tu estàs aprenent, aprens amb més motivació, amb més ganes, tu mateix busques informació i és una manera molt més pràctica, més ràpida i amb el que dèiem, més sentit, amb més ganes. La intencionalitat d'aquests tallers internivells que fem és que els alumnes puguin conèixer
altres coses des d'un altre punt de vista. No sempre ha de ser sentats amb una cadira, amb un llibre, o amb un professor explicant i és escoltant. Hi ha diferents maneres de fer coses i d'aprendre les diferents coses. I potser si ho has de fer d'una forma diferent perquè assoleixin uns altres conceptes, doncs endavant. Juntament amb la idea de transversalitat, el projecte Junts incideix en el treball internivells com a element fonamental. Amb aquest tipus d'organització, els docents de l'escola Canal Zamora de Rubí van veure una oportunitat excel·lent per aprofundir en la cohesió social del seu alumnat. Els tallers el que ens permeten, d'una banda, és treballar amb grups més reduïts i, per altra banda, són tallers que es proposen des del punt de vista d'internivells. És a dir, que els alumnes que vosaltres heu gravat doncs no són alumnes que són d'un mateix grup ni d'un mateix nivell. Llavors, el fet de que aquests alumnes doncs, estiguin treballant junts, que són alumnes de diferents edats, de diferents classes, doncs pensem que fomenta la cohesió social. Es coneixen els uns als altres, aprenen a treballar amb alumnes que normalment no treballen. És a dir, que els nens de primer relacionen amb els de segon, els nens de P4 relacionen amb nens de P5. És una manera també d'interactuar i compartir coneixements. Els que no en saben tant o encara no han arribat a saber, poden arribar a saber no d'un mestre sinó d'un alumne. Això és molt enriquidor també. Inclús de manera puntual també barregem tot infantil, per exemple, algun taller de P3, P4, P5, és molt enriquidor veure com els grans es fan grans, fan els germans grans i ajuden els petitons, i igual que als altres nivells. Jo crec que és una cosa molt positiva pels alumnes perquè a part de que es barregen, també moltes vegades es classifiquen només dintre la seva classe. D'aquesta manera s'amplien una miqueta. Jo no només que hi ha vegades que potser un s'ajuda o s'ajuden entre ells, es donen més èmfasi i veuen moltes vegades que potser per ser de primer o de segon no ha d'anar millor una cosa o pitjor. Quan comencen tendeixen molt a anar amb els de la seva classe. Després, mica en mica, es van relacionant uns amb els altres. I la primera actitud que notem és més de vaig a divertir-me. Quan la cosa es comença a complicar, per exemple, amb el taller de dansa, i ja els hi poses la música, ja canvia, no? Ja és, ui, vaig a concentrar-me i vaig a fer-ho bé. S'ajuden entre ells i veus que hi ha es creuen com un caliu molt maco entre ells, i fins i tot després veus que nens que potser no es coneixien o que potser no es feien tant, a partir d'un taller després els veus al pati jugant junts. Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Al segon reportatge d'avui ens apropem a Castellar del Vallès per parlar de les escoles municipals de música. I ho fem assistint als assajos previs del concert de Nadal que van oferir els alumnes a les famílies i veïns del municipi. Tocar per primer cop en públic no deixa de ser un aprenentatge molt important per als futurs músics. Bé, avui fem el concert de Nadal, com cada any, i avui participaran totes les formacions que tenim a l'escola, no?
hi participen pràcticament tota l'escola, des dels més petits fins als més grans. Hi participen les orquestres, hi participen els combos. Aquesta escola, en principi, toca amb els dos pals importants, que és música moderna i música clàssica. Hem agafat una cantata dels Pastorets modernitzada per fugir una mica de les cançonetes típiques, no? O sigui, hem agafat una mica el que és la cantata acompanyada amb piano, bateria i baix elèctric, que d'una forma ja dona una modernitat, diguem-ne, perquè aquests nanos que canten de 9, 10, 12 anys doncs estiguin com una mica més integrats, també, no? El concert de Nadal, doncs, sempre procurem que participi el màxim d'alumnat. Normalment intentem que siguin cantates, per què? Perquè així hi poden participar doncs, la majoria de cursos i que tothom tingui el seu lloc a dins l'escenari. Que una mica englobem la totalitat de l'escola. Ficar-te davant d'un públic vol dir que tens que treure el millor de tu, no? I en una situació que realment no és molt bona, no? Perquè, clar, et fiques nerviós, surts, hi ha molta gent, en fi, tens que anar més endavant, no? I intentar superar realment aquest nerviosisme. I, per tant, és un bon exercici. Tant s'aprèn a la classe quotidiana setmanal com a poder estar dalt d'un escenari, mostrar tot allò que has estat aprenent i, sobretot, gaudir dalt d'un escenari. Tan bo és, com he dit, la classe de cada setmana, tant d'instrument com del musicant o llenguatge musical, com el participar o anar a escoltar concerts. Forma part del complement de tota la cultura. El propi nom, Escola Municipal de Música, explica els ensenyaments que es desenvolupen en aquests centres educatius. Però només és això? Durant molts reportatges hem volgut posar en valor el paper educatiu de la música i en les escoles municipals s'aprofundeix molt en qüestions com la sensibilització musical, el treball en equip i l'apropament cultural. L'Escola Municipal de Música, estem reglats per la Generalitat, per tant tenim un programa que està aprovat, i doncs fem estudis de sensibilització, iniciació i elemental, i també professional, però aquí ja no estem reglats, però també els fem, val? I evidentment doncs, entra tot tipus d'edats. És el centre, és el lloc on pots aprendre a tocar i a gaudir de la música, no? Qualsevol instrument, nosaltres fem molts instruments, i és no té edat, tampoc. Pensa que nosaltres tenim nanos des dels 4 anys i alumnes amb 60, no? Vull dir que, per tant, pensa que qualsevol edat és bona per començar. Tenir il·lusió per tocar, tenir il·lusió per aprendre, sobretot, i això sí, una mica de constància, perquè tocar un instrument doncs, no és fàcil, però amb constància i il·lusió es pot aconseguir, n'estic ben segura. A part d'ensenyar a tocar un instrument i tot això, el que realment s'ensenya en una escola de música, jo crec que també s'ensenyen valors, no? Valors com quin? Doncs aprendre a relacionar-te amb els altres, no? Quan tu fas un combo et tens que ficar d'acord, no solament ja musicalment, sinó que hi ha alumnes que tenen una miqueta més, els altres tenen que anar darrere, doncs no, és una mica el joc, no? Que és una miqueta el joc de la vida, també, no? Per tot això, les escoles municipals de música, com la de Castellà del Vallès, juguen un paper important dins la nostra societat. En definitiva, és tenir un espai de referència cultural per als nostres nens i nenes on puguin, a banda de desenvolupar les seves habilitats musicals, apropar-se a la cultura d'una forma directa. Home, jo crec que sí, jo crec que ofereixen un bon servei, no?, al ciutadà. No? No solament ja perquè vulguin fer una carrera musical, sinó simplement pel que deia abans, perquè aprenguin els valors, aprenguin a estimar la música, aprenguin a anar a un concert i gaudir d'aquest concert, etc. O sigui que realment es pot fer molt gran, no? Jo crec que els nanos que s'inicien amb la música, quan són grans, desenvolupen i tal una sensibilització, no? Un sentit que els ajuda a vegades doncs, a créixer també com a persones, no?
més potser altres disciplines. Totes les arts en si són importants, però la música també crea doncs, que l'anno doncs, es torni com sensible, que sigui doncs, també d'alguna forma pugui estar concentrat a l'hora de fer una feina que costa, avui en dia doncs, costa una mica. L'època que vivim és una època complicada amb això, perquè no tothom potser vol apostar per una formació musical. Jo penso que és important una formació musical, és tan important com altres matèries o, si volem dir, disciplines. Una formació musical no deixa de completar una mica la formació com a persona, vull dir, tan bo és saber moltes mates i molta filosofia com música. La música, jo crec que en general la cultura, malauradament, ja no dic aquí a la ciutat, sinó en general, no estan molt reconeguts. Jo crec que faltaria un reconeixement més explícit. I el reconeixement el tenim perquè si no, no tindríem totes aquestes famílies que confien en nosaltres, però jo crec que encara falta molta més cultura musical i molta més cultura en general. Jo penso que sí, que ens sentim reconeguts. El que passa que, bueno, la música ha passat una època complicada amb tot això de la crisi. Recolzats en quant a que tirem endavant i a continuar tenint un servei a les persones amb l'escola de música, penso que hi és. Amb aquest tastet de què és i com funciona una escola municipal de música, deixem al públic de Castellar del Vallès gaudir del que, sens dubte, va ser un gran concert de Nadal. Tanquem el programa d'avui apropant-nos un altre cop a Rubí. I ho fem per visitar un centre de secundària, l'Institut La Serreta, on l'equip docent va decidir implantar un projecte de lectura amb l'ajuda de l'ILEC. Però per què iniciar un projecte de lectura en un centre amb prop de 1.000 alumnes? Nosaltres vam entrar el curs passat ja en l'ILEC, l'Impuls a la Lectura, que és un programa que oferta la Generalitat de Catalunya, a alguns centres. Vam anar la Montse, la coordinadora pedagògica, el cap d'estudis i jo a una sessió de formació amb l'Enric Queralt i vam veure que el tema de la lectura era un món per descobrir i per ajudar-nos també a millorar resultats acadèmics. El projecte de lectura és una demanda de centre i es valora amb inspecció i amb centre de fer-ho. Llavors és quan entrem les assessores LIC, que som les formadores, assessores, que d'alguna manera el que fem és guiar i orientar els professors. I va sortir aquest neguit d'implantar la lectura, bàsicament treballant en aquest eix. Notar molta apatia, els nens no llegeixen, no hi havia com enganxar-los, fins i tot amb les lectures que havien de llegir prescriptives hi havia moltes mancances, tampoc no portaven el material, no venien a la biblioteca, tot i tenir una biblioteca molt àmplia, amb molta oferta, no venien, llavors vam veure que era un punt feble que s'havia de millorar. Llavors també, a partir de potenciar el gust per la lectura, millorar resultats acadèmics. El projecte de lectura consisteix en aquest any en que tots els alumnes de tots els cursos tenen mitja hora de lectura. I el que pretenem és que ells llegeixin per gust, que descobreixin el que és llegir per gust. No obligatòriament una lectura obligatòria o el que els hi manin els professors, sinó que cadascú d'ells descobreixi què és el que li agrada llegir. Les classes, ara en comptes de ser de 60 minuts, són de 55 minuts, com són 6 classes al llarg de tot el matí, reduint aquests 5 minuts, ens queda mitja hora. Aquesta mitja hora la col·loquem després del pati, perquè pensàvem que era una hora també per relaxar-se. Llavors, tot l'alumnat de l'institut, després del pati, puja a la seva aula de referència, on fan la tutoria, i tenen aquesta mitja hora de lectura. Com ja ha comentat la directora, el projecte té un objectiu molt ambiciós, que la lectura sigui un vehicle important per millorar els resultats acadèmics. Molts estudis vinculen una millora en la comprensió lectora amb l'èxit educatiu. Amb això, sumat a l'experiència dels professors de l'Institut La Serreta, es busca reforçar molts aspectes acadèmics. Amb aquest projecte jo crec que s'estan reforçant moltes coses. Perquè si tens bona comprensió lectora, comprendràs millor els enunciats dels problemes de matemàtiques. També hi ha nanos que ens demanen llibres en altres llengües, en francès, en àrab, avui me n'han demanat.
se'ls està obrint un camp. El problema de la lectura no era un problema de la gent que fem català i castellà o les llengües, sinó era un problema de centre. Molts professors de mates o de física deien que els alumnes fallen perquè no entenen el que estan llegint. Llavors ens vam posar com a projecte de centre. La lectura és una cosa de tothom i tothom ha de participar en aquest projecte de lectura que tingui èxit. Està demostrat que els alumnes que són grans lectors milloren en totes les àrees. A més de que és un plaer, no? Com el plaer d'anar al cinema o veure museus, no? És un plaer, però acadèmicament, a la llarga, això les beneficia amb totes les assignatures. A part de la comprensió lectora i tots els avantatges que comporta acadèmicament, la lectura et fa créixer i volíem que els nostres alumnes es fessin grans. Tot i portar només un trimestre, el funcionament del projecte està sorprenent als docents de l'Institut La Serreta. Durant la mitja hora de lectura, els alumnes estan tan concentrats i disfrutant del gust per llegir que l'únic soroll que es produeix al centre educatiu prové del carrer. Un fet que, per l'experiència que tenim l'equip del Vallès Educa, és molt sorprenent. Hi havia molta gent molt escèptica i teníem una mica bastant de por, no? Perquè això és un centre molt gran, tenim 4 línies de l'ESO, 3 de batxillerat i 2 famílies de cicles formatius, llavors clar, era una aposta ambiciosa. De moment, el primer trimestre, i ara ho estem valorant els equips docents, que funciona més del que a priori ens hem marcat. Estem molt contents, sobretot per comentaris dels alumnes, alumnes que no llegien i veus que ara passen per la biblioteca o s'interessen per diferents temàtiques. Alguns pares també ens han comentat que ara veuen els seus fills en el sofà, a l'habitació, llegint, i que abans no havien estat mai més de 10 minuts amb un llibre. Estem molt contents. Funciona perquè s'ha conscienciat molt el professorat. La Montse després explicarà, va fer un escalfament, unes sessions de com motivar els alumnes, com motivar els profes perquè això es portés. I a més amb el recurs que tenim la Imma, que és la coordinadora de la biblioteca, que està fent biblioteques d'aula, amb llibres, amb alumnes il·lustrats i amb revistes, perquè hi ha alumnat que no porti material de casa tingui a l'abast el material per poder fer-lo. I sí que s'estan començant a agafar l'hàbit de la lectura. De fet, hi ha moltes famílies que ens han dit, ostres, el meu fill no llegia i ara llegeix a casa. Com veiem que sí que està funcionant. Nosaltres, el professorat, també estem sorpresos, perquè quan pugen del pati, tothom treu el seu llibre, s'obre l'armari, tothom agafa el que vol, i hi ha silenci absolut. Hi ha un silenci que no havíem aconseguit mai. De fet, hi ha professors que algun dia han vingut de visita i no ho saben, i diuen, escolta, he passat pels passadissos, què passa? Estan tots callats. Però d'on radica el fet que els joves estiguin tan entusiasmats per la lectura quan abans estaven apàtics davant d'ella? Bàsicament, en què ells són els que decideixen que volen llegir. Passen de ser estudiants a lectors i gaudeixen de la tria fins al punt que alumnes que no tenien hàbits literaris reclamen més llibres per llegir. Històricament s'ha fet molta lectura a català i castellà, sí? I sempre s'han tingut lectures obligatòries. El problema de les lectures obligatòries és que a uns els alumnes els agrada i a altres no. Llavors, clar, el que pretenem amb aquesta mitja hora de lectura és que cadascú triï el que li pot agradar llegir, que no necessàriament és igual per tots. El que hem vist és que quan tu obligues a fer una cosa a algú, sense explicar-li el per què, de vegades fracassa. En canvi, si tu dius, podreu llegir el que vosaltres voldreu, que molts nens deien al principi, però el que jo quiera, si jo estic llegint tal llibre o vull una revista de cotxes, puc, sí, clar que pots. I per què els nois s'enganxen? Doncs jo penso bàsicament perquè poden llegir el que volen. No tenen aquesta obligatorietat de llegir una cosa que els estan donant, sinó que ells poden llegir el que els ve de gust. La idea és que la lectura ha vingut per quedar-se. Aquest any és el primer any, no? És com a cosa experimental o és l'any pilot, però en principi dins del projecte de direcció que vaig presentar el curs passat ja estava com a punt fort la lectura i la idea és que s'institucionalitzi, que es quedi al centre sempre com a mínim mitja hora de lectura. El que passa que, clar, amb els currículums i amb totes les càrregues lectives que tenim és molt difícil fer molt més de mitja hora de lectura diària. Bueno, jo penso que l'Institut La Serreta ha aconseguit una fita molt, molt important. És un repte molt gran a secundària instaurar aquests 30 minuts. Jo quan l'any passat vam començar a parlar de fer-ho, jo sempre els deia expectatives més curtes i anem pas a pas, però elles són molt valentes, la veritat, i ho van entomar de cop i la prova és la que tenim. Quan jo guanyo un lector, entre 1.000 alumnes, és un lector que guanyo. Jo espero guanyar-ne, espero que enganyem molts al llarg del...
al llarg del curs, no? Però quan em troben pel passadís i em diuen no pots obrir avui, perquè divendres és festa i no podem venir, només hi ha préstec divendres, i jo els dic, bueno, doncs ja obriré avui, no? La satisfacció és immensa, no? Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.